Vols convertir la teva passió per la creativitat i la tecnologia en la teva professió? A l'Escola Cifoc de Girona t'espera una formació pràctica i connectada amb el món real. Aquí trobaràs una àmplia oferta de cicles formatius. Pots començar amb el grau mitjà en Arts Plàstiques i Disseny, accedint des de l'ESO, o bé avançar amb el grau superior d'Animació 3D, Jocs i Entorns Interactius, el de Realització de Projectes Audiovisuals i Espectacles, o el d'Il·luminació, Captació i Tractament d'Imatge des de batxillerat o altres cicles. Les nostres instal·lacions estan equipades amb la millor tecnologia, platós de televisió, sala d'espectacles i estudis de fotografia. I tens al teu abast tot el material necessari per desenvolupar projectes professionals amb opció de reservar-lo per poder seguir creant dins i fora de l'escola. Però l'aprenentatge no es queda només a les aules. Farem sortides i activitats pràctiques a teatres, museus, televisions i altres espais per conèixer de primera mà on podràs acabar treballant un cop finalitzats els estudis. Amb nosaltres crearàs programes de televisió, curtmetratges, videojocs, festivals de música i molt més. Projectes reals que et serveixen com a pràctica i com a carta de presentació del teu talent. L'oportunitat de fer pràctiques en empreses del sector, aquí o en altres països amb les beques Erasmus, et prepararan per fer el salt al món laboral amb seguretat. I si després del Cifoc vols seguir estudiant, els nostres cicles oficials et permeten accedir a la universitat, fins i tot amb crèdits convalidats. Estàs preparat per fer del teu talent la teva professió? A l'Escola Cifoc construïm junts el teu futur. Vine, crea i creix amb nosaltres.